Doncs pues així estem a prop de tu i vaig a fer el sumari ara del programa que anem a tindre avui per a que aquí tenim. Perquè avui, dijous, dia 10 de gener, tenim l'alcalde de Cidal Diego Gómez, que ens va parlar d'uns temes que millor es escolten ara. No fa falta que jo digui res, perquè si no diran «Ah, doncs pues mira, vaig a si vaig allà». No, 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 estiguem pendents. Jo els fique el caramelo en la boca. I vostès ja? <laughs> Després tindrem també a Mario Alberto Robles, Eh, de segur que a alguns se sona, a altres no. Ell és eh, showman, és pelifacètic, però és més conegut per lex novio de Jola Berrocal. Estarà amb nosaltres per a contar-nos i per a i, imitar molt bé, imitarà Boris i Taguirri. Tindrem també amb nosaltres l'alcalde d'Alberic, Toño Carretalà, que també doncs, es parlarà de Sant Antoni i ens parlarà també d'altres temes que, al igual que Diego, doncs, sorpresa, després els coneixeran. També estaran amb nosaltres l'alcalde d'Alcàntara de Xúquer, o si sigui, ho anem d'alcaldes. Mm -hmm. Julio García, que també estarà amb nosaltres i el mateix que els altres alcaldes, sorpresa. I acabarem amb Pep Carreres, regidor d'Agricultura del que ens parlarà de la Ney Tot això és el que tenim, per supost, les vostres, els vostres missatges en les nostres xarxes socials, així en prop de tu. I ara sí que anem a començar amb l'alcalde del en, en Diego Gómez. Diego, què tal? Com estem? Bon dia. Hola, bon dia. Què? Gràcies per la invitació, com sempre. És un honor. El, el Jo he de donar-vos les gràcies a vosaltres per bueno, vindre, però, per estar així en companyia meva. Bueno, però no estirant nos flors. Eh? És necessari que els mitjans de comunicació i els representants institucionals tinguem també una bona relació perquè al final les notícies són lo, import, lo important, no? I aleshores en les ciutats on governem pues, doncs volem que les notícies siguin conegudes per als nostres ciutadans. Moltes gràcies, Diego. Doncs pues mira, anem a començar per... Tinc tres punts per a tractar bon amb tu. Eh, comencem, si vols, per les bases, perquè estem d'enhorabona, no? Sí. Eh, I aquest jutjat contenciós administratiu número 4 de València ha desestimat el recurs interposat contra l'Ajuntament d'Alcira per l'expropiació dels terrenys per a la construcció del canal de les bases. Sí, això és es molt fàcil d'explicar de en el sentit, és a dir, quan cuando... Eh, en el 2015 nosaltres vam plantejar la necessitat de fer una obra, una infraestructura hidràulica per a intentar eh, salvaguardar eh, les inundacions, sobretot en el barri de les Bases, eh, recuperarem un projecte que estava diguem, en el Calais, que era el projecte de la construcció d'un canal interceptor, és a dir, que repegar les aigües dels barrancs de la part alta de la muntanya, sobretot de la zona de, del, del Respirai, de la zona del Racó, eh, de la zona de la Montanyeta, de San Salvador, tots aquests barrancs ven a parar al Camí l'Arena i van a parar directament després per la zona de, darrere de la gasolinera de la Videsa, venen a parar directament al barranc de la Casella. Ese canal interceptor se va a determinar de fer-lo en dos fases. Una primera fase, des de la redona coneguda com a redona del, bar, de, del Camí l'Arena, de la gasolinera, i que connectar ja a la eixida del, del barranc de la Casella, que és la que està en execució en estos moments i que possiblement se finalitza com a molt eh, abans de falles, estarà finalitzat en tota la seguretat i l'altra segona fase que és la que està en estudi i en estudi d'expropiació que és tota la zona que hi ha per darrere de l'antiga videsa. Bé, dit això, quan determinaren eh la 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 viabilitat d'aquest projecte eh se va passar a tota la informació, mm -hmm. a tota la, els propietaris que begrien afectat les seues propietats, se va passar a exposició pública, explicació, se va parlar dels preus d'expropiació, però hi hagué uns, uns propietaris que determinaren que no estaven d'acord en primer en la utilitat de digam forma a que ells ja sobres la expropiació, con lo qual estan dient que no hi havia una utilitat pública d'aquest canal. No? Eh, nosaltres, l'Ajuntament va demostrar per activa i per passiva que la necessitat d'aquest canal. Mm. I ara, davant d'aquesta demanda presentada per alguna empresa i alguns particulars, el, diguem que el Xusgat ens dona la raó en el sentit de que l'Ajuntament va fer bé el seu treball de tota la visió legal i tota la visió justificativa de per què aquest projecte eh, s'ha executat, s'ha pagat per l'expropiació, una altra cosa és que eh, algun jugat pugui dir que el que s'ha pagat per l'expropiació no correspon, però d'acord eh, al marge que teníem d'actuació de propietats que estaven en producció o no, nosaltres es va fer una expropiació. Uh -huh. Però això és una altra qüestió que haver vindre. Però en aquests moments el que se'ns dona la raó és que aquest canal, malgrat eh, els detractors que continua tenint. Sí. Eh, en aquest sentit, se demostra que té una autoritat pública i que les coses, en quant al sistema d'expropiació, se van fer en condicions. Que s'ha fet tot legal. Sí, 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 en aquest sentit. La xep, bueno, que ho haig acusat... Eh, ho ha acusat malament. L'ha acusat malament en el sentit de que nosaltres, eh, donat una obra pública, s'ha de expropiar i donat una obra, una obra d'utilitat justificada per el sentit, doncs pues, tens que fer les coses com se van fer, no se van fer malament. Eh, aleshores, Exacte. jo crec que una, un altre tema és el tema de que continuen havent persones que pensen que aquest canal no era necessari, que aquest canal ha creat dificultats per pues, el tema de les inundacions. Això és es una altra qüestió que jo crec que de totes formes eh, justifi... no hi ha justificació tècnica per a demostrar que d'alguna forma ahir aquest canal no serveix per a replegar les aigües eh, d'una possible inundació i que, eh, evidentment, aquestes aigües vagin a parar al barran de la Casella i del barran de la Casella al riu Xúquer. Bé, bueno, però això és es una altra qüestió. el es que es demostra és que d'alguna forma l'Ajuntament sa... d'Alcida, però sobretot jo crec que tots els ajuntaments, no fan les coses perquè sí, perquè som uns il·luminats i perquè pensem que aquestes coses vull mal de matí i dir, vaig a... No. no, no, la visió tècnica, la visió legal, la visió administrativa, la contratació, la transparència, el seguiment de tot aquest tema, bé, bueno, crec que s'ha de fer en condicions. Venim d'una època molt complicada en el sentit que els referents de la corrupció passen per les mangarrufes, entre cometes, que se puguera fer entre uns i altres, i en aquest moments jo crec que aquesta situació, almenys en l'Ajuntament del Sira, eh, està controlada des dels sistemes de contratació, de transparència, de legalitat, eh, que, que són els que són necessaris, és a dir, les coses s'han de fer, eh, com, com dirien els ma persones majors, com Déu mana. Com Déu Bé, bueno, al final la veritat és i ahir està, bueno, està dita. Bé, clar. Después, eh, bueno este tema va a, a añadirlo yo porque no estaba... Este matí, hasta eh, todo el matí en la casella. Uh -huh. eh, ¿Pero qué? Bueno, pues sí, me estate en la casella, supongo que después a lo mejor cuando vine al regidor de, de ¿Sí? Medio Ambiente y de Agricultura, planteé, tema. Pero hoy era importante que estuviera en Manata a visitar las le, obras que estaban realizando. el, la Conselleria de Medi Ambient unes obres del tema de eh, habilitar una protecció en, en la zona del paratge de la Casella en tot el que és el camí, diguem, des del de bar, des del restaurant, des del camp de tir eh, fins al pla de Barber, tot aquest camí, eh, d'alguna forma netejar a un costat i a l'altre del camí una franja de protecció que és aproximadament de 40 i pico de metres, vint-i-tants metres a un costat mm -hmm. i 20 i tants metres a un altre costat, per a la visió de la protecció contra incendis, evacuació i possibles eh, incidències que es puguin causar per culpa del foc. Eh, aleshores, d'alguna forma és una visió de prevenció mm -hmm. i sobretot de seguretat. És una obra important, s'està fent ben feta, les, eh, les persones, el personal que està eh, diguem, eh treballant allí són gent molt, molt qualificada en el sentit de la neteja de la muntanya. I hem anat a veure això i hem anat també, eh, he mencionat el camp de tir, perquè estem eh, podem anunciar que és possible que, que en, en els pròxims mesos el, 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 el que era el camp de tir, que, és, que, es, que es estava en la casella, a més part d'aquestes instal·lacions que les hem recuperat per al municipi eh, puguem convertir-los en una zona d'oci, de, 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 de recreo, perquè la gent quan vagi a la casella pues, tingui les seues taules, tingui la seva visió del mirador, que és una, una visió molt bonica de, des, de, des de la vall a, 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 la, diguem, a tota la zona de la ciutat, i crec que podem avançar que hem estat treballant en aquest projecte que, almenys en una primera fase, netejarà la zona del Camp de Tir i facilitarà pues, que n'hi hagi una zona més de recreo que puga unir-se a aquesta zona de recreo de lo que era el Camp de Tir. Eh, ja hem fet un pontent de fusta a lo que és l'antiga eh, l'antic zona de recreo que n'hi ha infantil, de parc infantil, darrere del, del restaurant. Hem estat visitant, hem estat mirant aquest tema, feia molt... Bueno, feia fred, no? Sembla que vendrà ve més fred, però bueno, vaga la pena anar a la muntanya i sis del despatx. I, i que te pegue l'aire un i, poc. I, sobretot visitar pues, un, els nostres paratges, que jo crec que eh, el paratge de la Casella, a poc a poc, pot ser una alternativa a la Murta. I un dels punts que teníem era el sostre del Fontana Mogort. Sí, sí. Ese és un altre tema que jo crec que també està molt, molt diguem, d'actualitat durant eh, molts anys però sobretot en aquests últims anys eh, eh, veiem que el, eh, quan plou hi ha moltes goteres en el Fontana Mogor aquestes mm. últimes, últimes pluges eh, han causat que pràcticament és com si estigués ploguent dintre de, del pavelló hi ha moltes queixes per part dels clubs esportius que diuen que no poden eh, entrenar n hi ha clubs que estan en divisions importants, de competicions importants i que es veuen afectats per aquesta situació. Eh, nosaltres, eh, durant aquests dos últims anys, hem estat estudiant esta situació perquè en el sostre de, del Fontana Mogor, però també del, del de l'edifici d'IDEA o d'altres edificis públics, o, per exemple, el Pérez Puig, etc., mm. existeix un contracte des de l'any 2009 amb una empresa que va a col·locar uns panells solars. Val? I aquest contracte de l'any 2009 estem parlant, que és per a 25 anys, el que dia era que aquesta eh, empresa, al col·locar els panells, hauria de mantenir eh, en condicions el sostre, és a dir, si tu vas a col·locar el panel damunt d'un sostre, perquè doncs que el sostre estigui en condicions, perquè si no vas a deteriorar més aquest sostre. Nosaltres entenem que esta empresa es la que tenía que hacer el mantenimiento y la que tenía que hacer la reparación. Hemos estado en negociaciones en la empresa y al final l hem requerit y eso es lo que Isid voy a, bueno, vais a ir en prensa, que en requerit a la empresa para que faça el mantenimiento que corresponde y faça de alguna forma la reforma estem parlant hablando al voltante de 83.000 euros que recordar sería en, en, concret concreto en el Fontana en el Fontana Mogor d'aquesta part, d'aquests 83.000 euros, 45.000, segons el contracte, es cobriria eh, l'empresa uh -huh. i la resta, 35.000 i algo, el cobriria l'Ajuntament. Però és necessari que en un parell de mesos eh, això es pugui resoldre. Hem comunicat a l'empresa que que se posa en marxa i jo crec que l'empresa respondrà positi positivament i que d'alguna forma una reivindicació dels clubs esportius de la ciutadania pues, serà atesa lògicament i pensem que abans de que es convoquen les eleccions això hauria d'estar solventat. solventat. I l'altre punt que tenim eh, per a finalitzar és Ciutat 30 que ja estava en marxa, no?, Sí, estem col·locant ja les primeres senyalítiques de la Ciutat 30 eh, com en totes les coses, eh, bueno, hi ha gent que, que no entén aquesta mesura, altra gent que diu que la possibilita. És a dir, quan tu produeixes canvis eh, diguem, en la visió eh, establerta i en la visió del dia a dia de la ciutat, doncs pues, moltes vegades aquests canvis pot pues, això, com a casa, canviar eh, de, el mobiliari, canviar el sector domèstic o canviar una, una, una situació que per a tu era de normalitat, doncs pues, te crea certa, cert sí, conflicte. No? hem de veure que això al final és per a bé, perquè dins d'una ciutat no pots anar molt fort. Exactament. Ja és, jo... o sigui, el, el que es queixa és conductor, tant conductor com vianant. Sí, però jo el que crec és que hi ha una situació que és el que tenim que mirar. És a dir, si nosaltres, eh, quan vàrem fer en els anys 70-80 les reformes de les ciutats a partir de la democràcia, sobretot al CIRA a partir de l'any 82, que la desgràcia de la Pantanada no va fer una visió de reforma, se va pensar en la ciutat molt més per als vehicles que per als peatons, que per a les persones. Per això, doncs, voreres estretes, Eh, eh, carrers per a, que la, per a que la gent tinguera molt d'aparcament, però una cosa és tindre 4.000 vehicles eh, que podien tindre a final dels anys 70 a tindre ara 30.000 vehicles. Exacte. Con lo qual també és es important aquesta visió, eh, se bloqueja molt el tema i sobretot, i això ho hem vist en Pérez Galdós i en Orde Flares, pues que els canvis costen, però al final el que volem és veure una ciutat de futur, una ciutat que tinga una visió més saludable, menys sorolls, uh -huh. més segura, val? una visió menys contaminant. Tot això, al final, és riquesa. Al final, és la visió de veure una altra ciutat distinta a l'actualitat i, sobretot, bueno, pues, evitar la seguretat. És el tema dels atropellaments que puguen sorgir. Eh, anar eliminant els semàfors perquè la gent hi col·loca redones perquè la gent facilite la circulació, s'apassigui la velocitat. I tot això és el que permetís una ciutat 30. I és que quan hi ha gent que és molt més d'educació, eh, no és per afant recaudatori que n'hi ha de pensar ara posaran radars i tindrem que pagar. No, Habrà que informar a la gent, habrà que dir, escolta, clar, si tu d'ací quatre mesos encara n'hi ha gent que, que va a, vuit, a 50 o a 60 per un carrer que no pot anar i tu li dius, escolta, Eh, per favor, mire, eh, s'ha picat que està 30, però, però a, a la setmana següent torna a ser el mateix, és fent... eh, perquè no vol entendre quins són aquests temes. De moment, eh, que la gent entenga que això es fa per una visió de futur, per una visió de, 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 de salut, de, de millora de la qualitat de vida dels nostres ciutadans, de seguretat, i que no hi haver cap problema eh, en el sentit, farem totes les campanyes, tota la informació, perquè la gent entenga que és necessari anar eliminant els vehicles de la ciutat i anar caminant, utilització de, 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 de la bicicleta, la visió de possibilitar eh, que la gent puga desplaçar-se utilitzant el servei públic i, sobretot, que d'alguna forma, pues això visgan millor i és es lo que volen per al futur. La per exemple està 30 al voltant dels centres educatius, que important és el tema, no? Eh, jo crec que ver, tot sí. això la gent té que entendre-lo i anirem fent pedagogia, anirem estudiant sempre n hi haurà gent que farà crítiques, però crec que és per al bé comú. De tota manera, eh a part de ser per a eh, el, el mitjà ambient, per a eh pues chiquets, la nostra seguretat poden gaudir de la ciutat caminant o amb bicicleta se més que si vas en cotxe. Ens és que sempre anem estressats. De jo que crec si... que moltes vegades nosaltres pensem que per a un desplaçament curt, tal, agafem el cotxe i tal, però possiblement tu fas un desplaçament i per a buscar un aparcament en eixe lloc d'això, a lo millor vas a tardar més que si m'ho hagués baixat de ta casa a ese lloc a peu, te costa creuar la ciutat per dir-ho d'alguna forma, Però passeges, des, del del sí, pas de port. des del Pont de Ferro pràcticament fins a la videsa, eh, pràcticament, per dir-ne una d'això, bueno, pues, eh, 20 minuts, 25 minuts. Si tu, aquests desplaçaments, o des de l'Alquerieta fins a la zona de, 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 de l'Avinguda Lluís Uller, bueno, tots aquests desplaçaments eh, se poden fer en un temps determinat, si tu ho fas en cotxe, i per, a, per un desplaçament de 15 o 20 minuts a peu te vas a gastar per anar en, en dos minuts i després vas a estar 15 o 20 minuts per aparcar, jo Clar. crec que no toca. Però això no és el, la filosofia de la ciutat 30. La ciutat 30 és una ciutat molt més tranquil·la per a poder passejar-la, perquè no hi hagi tant de soroll. Jo crec que la gent al final dirà que aquesta mesura és positiva. Com se va passar a parlar en el tema de Ordes Frares o de la mobilitat en, en, sí. en Pérez Galdós. Jo crec que hem de caminar cap a aquesta clau de futur que volem, no? Uh -huh. eh, hem produït una ciutat de canvi, doncs ara hem d'anar cap al futur. Jo crec que en aquesta visió, mediambientalment, podem fer les estructures, però sobretot en el tema de la seguretat seria, seria important que la gent entenguera que una ciutat 30 és una ciutat millor per al futur. Pues Diego, moltíssimes gràcies. Ha gut un autèntic plaer de ver se sempre és un autèntic plaer. Em tindréet així i com ho ja saps que esta casa. Moltes gràcies. Pues, Por moltes gràcies a vosaltres i quan buigau, m'aviseu i continuarem informant-vos. Gràcies. Así starem. Moltes gràcies. Gràcies.